El Rally Catalunya Històric travessarà el carrer Barcelona, al cor comercial de Salou. El passeig Jaume I serà el punt d'inici del Rally Catalunya Històric, que es disputarà durant tot el cap de setmana. La sortida es produirà dissabte a les 9 del matí. El municipi s'estrena així en una prova que comptarà amb la participació de 41 vehicles clàssics, que al seu dia van ser protagonistes internacionals del món del motor. La circulació pel carrer Barcelona facilitarà una imatge inèdita i possible per la desaparició del trànsit ferroviari. Amb 14 trams i gairebé 600 quilòmetres de recorregut, els pilots creuaran punts clàssics del motor com el Pont d'Armentera, Riudecanyes i Querol. L'entrada de Salou, el també conegut com a Rally de les Caves, coincideix amb la desaparició puntual del Catalunya Costa Daurada del calendari mundialista arran de les rotacions establertes per la Federació Internacional. Pensem que hi ha molts mitjans de comunicació que fan un seguiment exhaustiu d'aquestes proves i, per tant, col·loquen Salou en el món a través d'una activitat que no és només de sol i platja. Per tant, estem encantats i molt agraïts que penseu en casa nostra. És la primera vegada que participem en el Rally Històric, però no serà l'última. Continuarem treballant perquè sempre que ho hem fet conjuntament ha estat un model d'èxit.